Ens pots explicar una mica de què va la teva obra? Mira, aquesta obra es diu Ghost Farts, en aquest cas és la sèrie de Broiliers, en la que parla dels galls, els pollastres que es fan servir per consum humà. Es diuen Broiliers i en 48 dies adquireixen el pes i el tamany òptim perquè la indústria els mati i consumeixin la seva carn. Són bebès enormes, gegants, pràcticament deformats perquè les potes no suporten, no estan preparades per suportar el seu pes. I aquí vam fer una mena de performance, la meva parella artística Grisela Domènech i jo, en la que llançàvem les gàbies a l'aire amb molta força i molta ràbia, com alliberant-les d'aquest patir i d'aquest empresonament sense sentit. És una manera que fem servir per operar. Nosaltres normalment operem així, veiem una granja, entrem a veure de quin animal es tractava, quin animal hi havia antigament en aquesta granja i busquem les màscares i fem la performance. Són diversos dies de recerca i d'execució de l'obra. I l'altra que tenim allà? I les altres dues són gallines ponedores i de porcs. Són altres dues granges diferents d'altres dos indrets. No es pot revelar el lloc perquè podríem tenir problemes i no en tenim ganes i són anònimes, però les vides que hi ha aquí dintre no volíem que fossin anònimes, volíem com fer una mena d'homenatge a aquests animals que algun dia hi van existir durant un temps sostingut i a qui ningú van importar. Volem demostrar que a nosaltres sí que ens importaven i que per nosaltres sí que eren importants i no deixem d'alegrar-nos de que aquestes granges ja no funcionin, que estiguin abandonades, perquè això vol dir que aquí dintre ja no hi ha ningú que pateix més. I aquestes són les gallines ponedores, que es passen tota la vida damunt unes de ferros, no trepitgen el terra mai, inclinades perquè l'ou caigui cap aquí. Aquesta gàbia està al revés, diguem que cau per aquí l'ou i aquí queda, no? I quan la seva quantitat d'ous merma, les maten i són per fer ave crem o el que sigui. I reivindiquem el dret de ser mama de les gallines també amb tranquil·litat i paciència, no com una indústria insaciable. I l'exposició d'entitats i de diferents casos que estàs organitzant i que ja has organitzat a Tarragona i ara a Vila-seca? Sí, a Tarragona va ser la sèrie Iceberg, que va ser una obra més plàstica, aquesta és fotografia i performance. Cada dia venen entitats, avui li toca a la platja llarga, que ets tu, l'Anòmic, i ahir va venir un nutricionista, el dilluns que ve un altre nutricionista, demà vindrà, no sé què ve, dijous ve, l'Angiper... Bueno, tenim el cartell tot el mes ple d'activitats d'entitats que venen aquí a donar el seu temps i a... Per un tema animalista... Tot està relacionat amb la natura i els animals i amb l'ecologia i la sostenibilitat. Tot, és coherent des de principi a final. Des del Vergel, que va portar les cerveses de quilòmetre zero, el Vergel és un restaurant vegà, amb el Carlos de Marte amenitzant amb la seva música, que és per financiar les colònies felines, fins la platja llarga... Totes les organitzacions són... Moltes gràcies. A tu.